Us saludem en aquest espai de tertúlia, la Rambla, que us oferim diàriament per Penedès Televisió, que podeu escoltar també per Ràdio de Franca, primera hora del matí, 8:45 en directe, i després en reposicions, tarda, vespre o nit. I avui, que és divendres, després d'un parèntesi de 3 setmanes de campanya electoral, recuperem la presència de polítics de l'àmbit local. Tenim amb nosaltres en Ramon Arnabat, de Vilafranca en Comú, benvingut. Hola, bon dia. Dani Saumell, de Junts, benvingut també. Bon dia. I el Miquel Midal, del PSC. Bon dia. Gràcies a tots tres. Hem d'anar rotant, perquè aquí 6 més el presentador no hi cabem, en aquest plató de televisió, i a part que en mitja hora 6 us tocaria minut i mig per cap, per poder parlar, i hem d'anar rotant la presència dels partits polítics. Ho dic perquè ha tocat així. Ha tocat així i la setmana que ve ja no tornareu a venir, perquè torna a haver-hi campanya electoral de les europees i, per tant, farem parèntesi de 3 setmanes més sense presència. Us ha tocat la loteria. Podeu parlar de les eleccions del 12 de maig. La resta no ho podem fer en aquest espai, o ho faran ja moltes setmanes més tard. I algú altre suposo que li tocarà la loteria de poder parlar de les europees. No sé si us feia més il·lusió parlar d'aquestes o de les europees, o tant us feia, unes com les altres. Ramon. Bé, jo crec que podem parlar de totes dues, no? Una mica, no sé, però on te vulguis començar, eh? No, més que res, perquè, clar, tampoc no sabem els resultats de les europees, però sí que els resultats d'aquestes darreres eleccions doncs han donat més alegries amb uns i menys alegries amb d'altres, i veig el Dani Saumell amb un somriure que deia a mi sí que m'ha alegrat el dia 12 de maig. No, o no tant? No, home, és cert, hem guanyat a Vilafranca. Bueno, primer de tot, deixa'm felicitar el Partit Socialista, que al final és i a més amb el Miquel, que anava a les llistes, doncs amb més motiu, no? Que és, al final és el partit que ha guanyat les eleccions. Però és cert que nosaltres a Vilafranca guanyem i augmentem vots. És veritat que a la comarca guanyem i també augmentem en vots. I a Catalunya, doncs, també satisfets, perquè sembla que són 946 els municipis que hi ha a Catalunya, doncs més de 700 també cauen del nostre costat. Llavors, els resultats són satisfactoris, evidentment. I el Miquel, doncs, m'imagino que també, no? Satisfet. anaves bastant avall a la llista, és a dir, no entres dins de diputat, eh? No, crec que no. Aquí hem de felicitar l'alcaldessa dels Monges, que sí que entra com a diputada, i, per tant, molt contents, perquè del Penedès tornem a tenir una diputada a la Generalitat. De fet, contents, ja sabíem que el diumenge seria com una primera part, al final era veure que d'aquella foto finis que les enquestes ens anaven dient, on semblava que Illa guanyava les eleccions, com va succeir, faltava saber la segona i la tercera posició, que segons les enquestes hi havia aquell frec-a-frec, que al final no ha sigut tan frec-a-frec, i ha quedat clarament Junts com a segona força, però sabíem que el dia després de les eleccions necessitaríem madurar els resultats i veure quines aliances són possibles. Jo crec que les aliances després de les eleccions són molt clares, ara toca cada partit internament i externament amb els processos de negociació que han obert doncs, els dos primers partits que han quedat a les eleccions, de veure qui és capaç de formar aquesta majoria que li permeti investir doncs, el seu candidat com a president. Òbviament, per part del PSC, creiem que Illa serà el president, però bueno, ara és una cocció a foc lent, cada partit, doncs, bueno, ja veiem que sobretot Esquerra, que és on han anat a trucar tant la porta Junts com hem anat a trucar la porta del PSC, doncs necessita el seu temps, està en un procés de reflexió, però bé, jo crec que, bueno, que si tot va bé, d'aquí 2 mesos tindrem ella com a president de la Generalitat. Una sorpresa dels resultats, això que comentava el Miquel, que les enquestes mantenien frec a frec entre Esquerra i Junts, aquesta pot ser la primera sorpresa, no? Veure que no era tan frec a frec, aquesta és una primera sorpresa. Algun altre, Ramon, dels resultats del diumenge? Bé, jo dic per la nostra part, doncs, que evidentment no estem tan contents com els dos companys que tinc aquí, els quals felicito per haver obtingut bons resultats. Des dels comuns s'han vingut plantejant diferents possibilitats i alternatives, hem fet un tipus de campanya que no era segurament la campanya adequada davant d'una polarització com s'estava fent, no solament de dues persones, sinó de dos posicionaments diferents, de continuar la línia del procés o aturar la línia del procés, i això suposo que ens ha castigat electoralment, tot i que vistos altres resultats tampoc són tan dolents, per dir-ho d'alguna manera, no? Però bé, això no. Jo crec que des del nostre punt de vista, el partit que guanyà les eleccions és el Partit Socialista i li toca a ell prendre la iniciativa i veure cap on vol tirar, no? Hi ha dues
grans aliances o acords possibles i a partir d'aquí doncs, cadascú tindrà el seu posicionament. És veritat que és un Parlament que ha definit clarament un primer i un segon, però clar, després les sumes i les restes per gestionar un govern, la pròpia mesa del Parlament i tal, doncs exigiran de negociacions per part de tothom. Clar, el president Pere Aragonès ja l'endemà ja va assumir, podria dir, certa responsabilitat dels resultats de la seva pròpia força política, anunciant que ho deixava. A més, hem vist com dins d'Esquerra hi ha un cert batibull en aquests moments, no? I això no sé fins a quin punt pot condicionar possibles pactes o no. És a dir, quan estàs internament amb algunes opinions contrastades, és difícil prendre una posició determinada, no? I és necessària, o no. En fi, si no hi ha decisió, el que ja es decideix també d'alguna manera és tornar a eleccions, que també és una decisió. No sé si m'he explicat gaire bé, sí. Ho he fet enrevessat. Si permets, Ramon, penso que seria la pitjor de les opcions. Tornar a eleccions no seria el que penso que tots coincidim aquí. El que sí que voldria dir, ara que s'ha parlat, jo he parlat dels resultats, però sí que és veritat que m'agradaria posar en valor doncs, que la campanya nostra ha sigut molt més dificultosa perquè hi havia una persona que no podia entrar al Principat de Catalunya. Llavors, és una de les coses que sí que m'agradaria posar en valor, que s'ha dit, no?, que vosaltres la campanya també us ha polaritzat i que l'heu fet estranya, potser has dit la paraula, ara no ho sé com l'has dit, doncs més estranya encara ha sigut la nostra, no? Ja, sí. No, jo el que volia comentar és que, bueno, almenys per part dels comuns tenim clar que hem d'evitar anar a noves eleccions, no podem cansar més a la gent. Les eleccions d'alguna manera han repartit les cartes i ara cadascú ha de jugar amb les cartes que té i no tornar la responsabilitat a la gent fent-los votar una altra vegada, sinó que els partits polítics hem de ser capaços de tirar endavant un govern i arribar a acords doncs, més estratègics o tàctics i tirar el país endavant. Vull dir, jo penso que seria un fracàs de tots els partits polítics anar a unes noves eleccions. Però tal com s'han recollit les opinions en aquests moments, el que un pensa és anirem a noves eleccions, no? Perquè el Partit dels Socialistes diu, bé, ara diré el que dius, potser que ho diguis tu, però diu, hem guanyat per primer cop les eleccions tant amb vots com amb escons, i de forma clara, per tant, hem de governar, no? En canvi, Junts dieu, no, sumant els independentistes, podem governar. També ens mereixem governar. I, clar, Esquerra, pel que hem sentit, diu no, jo ni uns ni altres, jo em quedo a casa. Per tant, quin desllorigador hi ha a tot això, si no una repetició electoral? Jo crec que hi ha molts desllorigadors, el que passa que a vegades es vol que les decisions siguin immediates i les decisions no poden ser tan immediates. Quan un es presenta unes eleccions, i entenc que igual que nosaltres ens presentàvem per quedar a primera força a les eleccions i guanyar-les, i entenc que Junts es presentava amb la mateixa intenció, i estic convençut que el Pere Aragonès, com a president de la Generalitat, doncs, també es presentava amb la intenció de revalidar, doncs hi ha un moment que veus una fotografia final, una fotografia que et dona els vots que t'han donat. És obvi que tu arribes a aquella fotografia amb l'esperança de ser el primer, quan no ho ets, i això ens passa igual a les municipals i a totes les eleccions. Llavors, bueno, necessites un temps de reflexió de dir, ostres, jo esperava tenir una força que no he tingut, llavors aquí, i ho hem vist amb Esquerra, quan el Pere Aragonès ho ha interioritzat en primera persona i ha dit jo faig un pas al costat, doncs ell ha fet una primera lectura de, bueno, doncs, o que els ciutadans no revalidaven el seu lideratge o, bueno, hauria de ser ell que ho digués, no? Llavors hi ha aquests processos que són necessaris, llavors si algú està fent aquest procés és molt difícil anar-li a trucar a la porta, tot i que ja s'ha fet, anar a trucar a la porta i dir, escolta, ja hem de passar el proper pas, també has de donar un temps, i per això també la llei electoral no et fa que constituïssis el Parlament el dia després de les eleccions, sinó que no, que dona un marge perquè hi hagi diàleg entre els partits, perquè cadascú restituï la seva estratègia en funció de la força que li han donat els ciutadans, i a partir d'aquí, doncs veure quines aliances són possibles. En èpoques de majoria absolutes, doncs bueno, el dia de les eleccions ja sabíem que seria president o presidenta perquè hi havia una majoria absoluta. En èpoques que no hi ha majories, doncs ens hem d'acostumar que després hi ha uns períodes on els partits han de parlar, han de veure on pot haver doncs, majors complicitats i
quins possibles governs es poden formar, ja siguin en formes de coalició, ja siguin amb suports fora del govern o altres, però aquí, clar, cada partit necessita el seu temps i les coses, malauradament, no són tan immediates com a vegades ens venen, que sembla que tots els pactes ja estiguin prèviament fets, no? O sigui, en principi hi haurà desllorigador, Miquel, però no sabem quin, de moment encara no veiem quin. No, diguem, nosaltres l'aposta és clara, vull dir, nosaltres hem dit que també sumem majories, perquè sumem majories independentistes, i home, un dels exemples, per exemple, és a l'alcaldia de Barcelona, doncs, que una segona força, amb pactes una mica estranys, no? amb el PP i els comuns pactant, doncs van fer... No em diries que insinues que Junts pactarà amb PP i Comuns. Bueno, que dic, tal com diu el Miquel, doncs al final... Correcte, correcte. Que es pot arribar. Hem d'esperar. Matemàticament es pot arribar. Jo m'agradaria matisar una qüestió, no? Ja que sortim els comuns per aquí entremig. A Barcelona no hi va haver un acord i la prova és de que no... El govern que hi ha actualment a la ciutat de Barcelona, no? Una cosa és que els comuns decidissin votar a una opció de les dues que eren possibles. Per tant, no hi havia un acord. I jo crec que també hem de pensar, en el cas de Catalunya, no pensar en la formació d'un govern d'una majoria immediata. És a dir, el primer govern que hi hagi, sigui el que sigui, serà en minoria. Serà en minoria i haurà de... Sí, una mica a la Vilafranquina, per entendre'ns. Podria ser a la Vilafranquina o altres llocs que hi ha, en el sentit de que això, les eleccions s'han de pair i tal, però clar, hi ha un primer acord que és urgent i que marcarà una mica la legislatura, que és la formació del Parlament i l'elecció de la mesa i del president o presidenta de la mesa, no? Jo crec que això marcarà una mica ja quina serà la línia. I això ha de ser, com a màxim, el 10 de juny. Justament sí. L'endemà de les eleccions europees. Bueno. Vols dir que abans del 10 de juny potser no sabrem res? Jo crec que justet. Jo també estic d'acord en que no serà un govern de majoria, lògicament, i tampoc no el demanem. I quan parlo d'acord, és veritat, no hi ha un acord perquè no estan ni a govern ni d'allò, però és veritat que la conjuntura va ser aquesta. Sí, no, exacte, no, també d'acord. No. En fi, que de moment no m'esteu donant masses pistes, eh? Més aviat, el que sí que m'heu dit és que esteu segurs que no es repetiran eleccions. Això... És la voluntat, eh? Jo t'he dit que crec que ja serà president, el que passa és que ara no hi ha el desllorigador, si no ja s'hagués anunciat. Jo crec que aquí es necessiten converses, que si veus una mica doncs, el que ha passat els darrers anys, quins suports ha tingut cadascú amb els diferents parlaments, des de la meva lògica, jo crec que ja pot ser president. Ara és obvi que quan la lògica no depèn d'un únic partit, sinó que depèn de diferents formacions polítiques, doncs per molt que la teva lògica et digui una cosa, necessites que els altres doncs també hi estiguin d'acord. I de moment, com tu has dit, les primeres declaracions públiques no es veu encara una majoria per investir algú president. Llavors jo crec que necessitem, bueno, doncs aquest diàleg que estan tenint ara els partits per acabar de cadascú de posicionar-se i veure què passarà. Jo tinc el convenciment que tindrem ella president de la Generalitat, però la democràcia és això, és diàleg, és conversa i cada partit doncs, necessita el seu temps i, bueno, i veure quin és el resultat final. També el candidat Puigdemont doncs, ha dit que també volia intentar formar un govern, per tant també és plenament lícit que hi pugui intentar doncs, buscar aquestes majories que li permetin a ell ser president. Veurem. També és cert que això que deia el Ramon, que ara el primer pas important és la composició de la mesa del Parlament, entre altres coses perquè és a Catalunya, a Espanya és el rei qui crida files i proposa un candidat a la presidència del govern. Però a Catalunya és la presidenta o el president del Parlament qui crida files i proposa un, no dos. No es poden votar dos, se'n vota un com a president del govern. Per tant, qui hi hagi com a president de la mesa del Parlament o presidenta, diguéssim, que pot triar un o l'altre dels dos que es presenten, no? Triarà el que més suports tindrà. Això no en tenim cap dubte. No, però perdona, sigui, a Madrid... Sigui del color. Perdona que et rectifiqui, Dani, però a Madrid el rei va triar un que no va tenir més suports. Que no va tenir més suports. Sí, però en aquells moments tenia més suports que l'altre candidat. Correcte. És a dir, però tothom sabia que no els tenia, tothom sabia que no els tenia. No, clar, tothom sabia el resultat final. Deia que els tenia, final. Però no, però era un farol, tothom sabia que no els tenia. Tothom sabia el resultat final, correcte. Però quan es fa la ronda de partits, els partits en teoria diuen el seu posicionament, si no el diuen, doncs clar, el que està a la presidència o un lloc o un altre...
És el que defini en funció del rond de contactes. Jo crec que és important qui serà el president, evidentment, i les dues opcions que hi ha, és Illa i Puigdemont, però crec que és tan important conèixer quin govern i quines aliances fa, no? Perquè, evidentment, el president és el president i té la capacitat que té, però després el que acaba determinant el dia a dia, les polítiques, les lleis, bueno, és el govern, no? I jo crec que això costarà més que el president, al meu parer. Des dels comuns amb això hem sigut molt clars durant la campanya, sempre ho hem dit, i la nostra aposta és, si hi ha un acord, i vol dir que es posem d'acord en determinades polítiques, pues, que hi hagi un govern que nosaltres sentíem progressista, o d'esquerres, com li vulgueu dir, que englobi els partits que més o menys coincidim en aquests aspectes, però això no es correspon a nosaltres, evidentment. I de fet, crec que Núria Parlon, com a portaveu del PSC, ja ha dit que les primeres portes que han trucat i les primeres preferències és de poder formar una majoria amb Esquerra i amb Iniciativa, perdó, en Comuns. En Comuns. I això ha sigut les primeres portes. És obvi que n'hi ha altres possibles aliances, però bueno, la primera porta que trucaven era aquesta i veurem quin resultat té. I quan es preguntava si havia vingut alguna sorpresa en els resultats d'aquestes eleccions, no m'heu contestat, penso que no m'heu contestat gaire, però, clar, si veus, per exemple, que Vox s'ha mantingut i un pensava, no, si Vox puja o baixa, PP puja o baixa, però PP ha pujat i Vox s'ha mantingut. I a sobre ha aparegut Aliança Catalana. Dius, home, han canviat una mica les coses, s'ha de mirar, això s'ha de mirar i amb lupa, o no? Però si mires un context europeu, el que és el creixement de l'extrema dreta és general a tota Europa. El que a vegades sembla que no ens creguem que nosaltres també som Europa, no? I jo crec que aquestes tendències pues, també acaben arribant aquí. I llavors veiem a França on l'extrema dreta és molt forta, a Àustria on és molt forta, i en general a tota Europa hi ha un creixement molt important de l'extrema dreta. Per això és important ara una mica les polítiques que es prenguin a nivell europeu, no? Perquè al final estem anant a polaritzacions i ho estem veient amb la fotografia que surt a la majoria dels diaris aquest matí de l'eix Rússia-Xina dient als americans, eix Amèrica-Europa, de dir, bueno, doncs dues polaritzacions que estan tornant com a situacions de guerra freda, que jo crec que la majoria de nosaltres no voldríem, no? I llavors aquestes polaritzacions doncs es van traduint, no? I de fet, abans, sense micro, comentàvem doncs, l'atemptat que hi ha hagut a Eslovàquia, no? I com això està preocupant, aquesta polarització creixent, el creixement de l'extrema dreta a nivell europeu, i ara ho hem vist també a nivell català, llavors, bueno, aquestes democràcies europees de la qual ens sentim tan orgullosos, doncs, bueno, moviments d'aquests que moltes vegades, doncs, per les seves manifestacions, no sembla que siguin molt demòcrates, doncs ens ha de preocupar, no? I aquí hi ha d'haver una reflexió que fa temps que s'està fent, lligat també amb el tema de fake news i altres, i que tampoc trobem el desllorigador, perquè no és tan fàcil trobar-ho. Al final ells saben aprofitar cert malestar que hi ha a la societat, posen solucions fàcils, és independent si són fàcils o no, sabem que no són realistes, però hi ha molta gent que està cansada i prefereix agafar aquestes solucions, algú que li digui alguna cosa diferent o que expressi el malestar de la forma que sigui, que no veure que, bueno, que moltes vegades els problemes són més complexos i no són tan fàcils de solucionar. I ara entrem justament en matèria europea, ja que hem dit que estem enmig d'unes eleccions i unes altres en aquesta tertúlia. Hi ha les eleccions europees d'aquí 4 dies, el 9 de juny, i moltes vegades pensem que això ens queda molt lluny i potser no cal anar a votar, però pel que acaba de dir el Miquel, també són importants aquestes eleccions, no, Dani? Bé, des d'Europa és on ens ve el marc legal, no? Per tant, hauria de ser el marc principal. Per tant, haurien de ser també prioritàries, evidentment. Jo, si em permets, i tornant al tema de l'extrema dreta, penso que també ens hauríem d'autocriticar o fer una mica d'autocrítica en el sentit de que nosaltres, pel que sigui, no els abordem aquests problemes que ells els hi fan d'altaveu. Si nosaltres féssim la feina, probablement no tindrien tant aquest altaveu que poden arribar a tenir. De fet, per exemple, ja ara parlant de Junts al Congrés dels Diputats ha demanat endurir segons quines lleis, perquè no hi hagi una reiteració de delictes o perquè aquesta reiteració de delictes no pugui ser tan, no, que a dia d'avui entres a la comissaria i tornes a sortir. I després doncs, també Junts també va demanar en el
pacte amb la investidura del Pedro Sánchez, veurem si arriba o no, no? Però les transferències de les competències en immigració, pel menys nosaltres, doncs, abordar aquests problemes internament. És a dir, són problemes a nivell europeus que tenen tots els països, que no és una cosa que dius és que només afecta Catalunya, sinó que afecta a nivell general, i de fet, també comentàvem abans de micro, hi ha una petició de 15 estats europeus de seguir el model britànic d'endurir molt les condicions d'asil, i no tant les condicions d'asil, sinó totes les persones que arribin, que ja no arribin a terreny europeu, sinó que es facin uns camps d'acollida fora d'Europa on arribin aquestes persones. Al final això també són missatges, no? Perquè hem dit abans, això és un tauler com si estiguéssim jugant a alguna cosa, però bueno, aquí hi ha unes polítiques mundials i Europa sempre ha portat una mica la bandera de, bueno, de rebre tothom, de ser una terra d'acollida, de ser una terra de creixement, i veiem com Europa, doncs, bueno, també hi ha un moment que es vol tancar, que li és igual el que passa en altres països, i ens volem mirar més al melic que no preocupar-nos tant, com havíem fet tradicionalment, de dir, siguem un espai de pau, a veure que els europeus, si mirem la colonització, no hem de donar lliçons a ningú, que a vegades també ens hem de mirar al mirall. M'agradaria comentar respecte al que has dit de sorpreses. A mi la veritat és que m'ha sorprès aquest nombre de vot en genèric que ha anat a Vox i a PP, i també el que ha anat al partit d'extrema dreta catalanista. Penso que m'ha sorprès i que hem d'analitzar a fons els partits, diguéssim, que defensem més fermament la democràcia, perquè, bueno, PP sembla que està virant una mica cap al centre, però Vox té un posicionament clarament antidemocràtic, i jo crec que aquí hem de fer esforços tots plegats. No deixa de ser estrany que no hagin sigut capaços de posar-nos d'acord perquè la senyora Obiols, no sigui alcaldessa de Ripoll, no? Que els diferents partits no hagin sigut capaços de posar-nos d'acord en això. I jo penso que els temes que estem parlant ara mostren la importància de les eleccions europees, no? Tant l'ascens de l'extrema dreta, no? I jo crec que aquí la gent ha de ser conscients que si tenim un Parlament Europeu molt escurat cap a l'extrema dreta, les polítiques socials, les polítiques nacionals, etc., patiran molt. I per altra banda, tenim el tema de les guerres en les quals s'està implicant cada vegada més Europa, o no tenint un posicionament clar, i el tema de la immigració. Jo, en tot cas, penso que és perillós parlar com si fossin dues coses semblants, delinqüència i immigració. És a dir, són dos temes que hem de tractar, però no lligar-los, perquè de bon sí que em sembla que ens equivoquem. No els he lligat, sinó els he ficat sobre... Un darrere l'altre... Els he ficat sobre la taula. No, per això dic... Jo només he dit que és l'altaveu que fan servir ells, el populisme aquest, jo els ficaria sobre la taula, que no els hem treballat, que entre nosaltres no ens hem reunit per afrontar aquests temes. Bé, doncs ens queden poquets minuts per acabar la tertúlia, i no volia acabar-la sense parlar d'algun tema específicament de Vilafranca, tot i que les eleccions també es fan a Vilafranca, com a tot arreu, no? Però, per cert, que a Vilafranca també Aliança Catalana i Vox han tingut uns resultats que també deuen fer reflexionar a vosaltres ja des d'un punt de vista local. Però, en fi, dit això, estem sembla que d'aquí uns minuts... No, d'aquí una hora aproximadament obre portes les Fires de Maig. I tenim Fires de Maig a les 11 a la inauguració, i obre portes a les 10, em penso que és. Clar, això pel que ens vegin en directe. Després, com que reposem el programa, no se'n vagin cap a casa tenint en compte, o cap a les fires tenint en compte l'horari que ens vegin. Si ens veuen a les 2 de la matinada, que no se'n vagin cap a les fires. En fi, dit això, bromes a part, sí que volia demanar-vos una mica això, una opinió, un comentari respecte a les Fires de Vilafranca, les Fires de Maig. Què suposen i com les veieu aquest any, Miquel? Bueno, al final és continuar amb l'aposta per les fires comercials que ja fa molts i molts anys que es fa des de Vilafranca, donar un suport al teixit comercial perquè tingui uns dies per mostrar-se i que la ciutadania, doncs, pugui anar
a conèixer doncs, els comerços de la vila. S'ha volgut intentar reforçar una mica la presència de lo que són els comerços a la fira. Costa una mica perquè al final són molts dies que, bueno, que si tens botigues, si has d'estar allà baix, si has d'estar a la botiga, doncs a vegades és difícil compaginar-ho, però al final el que es vol és que sigui un aparador, no?, del comerç, i Vilafranca sempre ha sigut una vila molt comercial. Per tant, per nosaltres és molt important mantenir l'impuls a les fires i mantenir l'aposta que s'ha fet des de fa molts anys per aquestes fires de maig. Sí, nosaltres... imagina't si entenem que són importants, que fins i tot jo hi he d'anar com a expositor, eh? Vull dir que al final, i això, i d'aquí un quart d'hora no, ja hi ha la conferència. No, al final és el que ha dit el Miquel, hem de donar-li un impuls al comerç. El comerç és un sector que està patint, i hem de fer que Vilafranca es mostri com un mostrador perquè aquest sector que dinamitza la vila doncs, pugui continuar fent la seva feina. Totalment d'acord, ho dic perquè ja no queda temps, totalment d'acord. I el que sí que penso és que hauríem d'anar pensant en innovar i anar-les, ja es van adaptant, eh? Però potser innovar alguna qüestió, potenciar més la part cultural, no sé. Com a historiador, però certifiques que són no sé quants, 300, no sé quants sí, anys. Sí, sí, això és veritat, està certificat. Això. No és un eslògan com la més típica, no? Vaig publicar un llibre precisament sobre els mercats. Vull dir que, o sigui, és veritat que fa més de 300 anys que hi ha fires de maig. Correcte. A tots tres, com sempre, moltes gràcies per acompanyar-nos i nosaltres que ho deixem aquí, tornem el proper dilluns. Dilluns, ja saben, un dia de parlar de futbol. Així que, doncs, amb la gent del futbol ens trobarem el proper dilluns. Que passeu un bon dia. Adéu-siau.